A continuació anem a resoldre la primera part del cas d'Ecort. El primer que ens demanen és l'estadística de costos, és a dir, repartir els diferents conceptes de cost amb els diferents centres de cost, producció, comercial, administració, i així poder comprovar tots els saldos totals. Comencem així doncs pel personal. Per exemple, tenim la dada del total de personal del cost i sabem el percentatge que hem de repartir a producció, a administració i per diferència podem calcular l'àrea comercial. El mateix farem per arrendaments. Tenim un total i un percentatge de repartiment per producció, per àrea comercial i per diferència podem treure el valor d'administració. Igualment faríem per les restes de centre de cost. Tal com ens indiquen, apliquem un 10% del total de l'immobilisme i obtenim el total, que alhora repartim amb els diferents centres de cost a partir dels percentatges indicats. Per últim, ens queda calcular el cost del consum de les matèries primeres. Amb les dades que disposem no tenim més remei que fer un balanç d'assistència, que podem observar a la part inferior esquerra. És a dir, assistències inicials més compres ha de ser igual a consum més assistències finals. Llavors, aquest valor el traslladem a la seva casella corresponent a producció i ja podem calcular els totals per cada centre. Per últim, ens manca calcular el cost unitari de producció, és a dir, total gerros produïts dividit entre el cost de producció total. Ja hem calculat el cost total de producció, ara ens manca calcular el total dels gerros produïts, que igualment, com veiem a la part inferior dreta, farem un balanç d'assistències, amb el mateix model que anterior. És a dir, assistències inicial més producció ha de ser igual a assistències final més B. Introduïm el valor a la casella corresponent i ja podem calcular el cost unitari, que és de 42. I podem donar per finalitzada aquesta primera part.